El 19 al vespre, que és divendres, doncs ja esperem l'arribada de molts equips amb un sopar de benvinguda i la sortida el dia 20, el dissabte al matí, doncs que faran la sortida entre Olot i Sant Feliu, com diuen, de la muntanya al mar contra la pobresa. Tenim molts equips, la recaptació, ara em deia l'Helena, que està anant molt bé, i jo només com a ajuntament agrair a Intermón que pensi que Olot pot ser el punt de sortida d'aquesta gran cursa. Després de tenir algunes dificultats a la primera, dificultats tècniques, vam triar la Via Verda, i el recorregut ens marcava començar a Olot i acabar a Sant Feliu de Guíxols. I l'experiència de la segona edició ens va dir que Olot era una ciutat d'acollida, ens va posar moltes facilitats i tornem enguany, i és una de les raons de continuar una segona edició. No avanço la tercera, però segurament, perquè de moment per Intermón Oxfam, que organitzem aquesta marxa per un motiu solidari i que hem de destinar el mínim de recursos logístics per organitzar-la, per poder destinar tota la recaptació, el màxim de recaptació, als països on treballem, el benefici logístic que ens dona tots els municipis per on passem, però en concret Olot, és important tenir-los en compte. El Trail Walker és una marxa de 100 quilòmetres, es fan equips de 4 persones, l'any passat van participar 295, enguany tenim inscrits 270 equips formats per 4 persones i dos que els hi fan de suport. I és una marxa, no és una cursa perquè no és competitiva, i és una marxa contra la pobresa perquè recapten diners, recapten donatius els participants. De moment portem recaptats més de 400.000 euros. L'any passat en vam tenir 770.000 i hem d'afegir uns 75.000 euros més de patrocinis dels nostres patrocinadors. Un esdeveniment que té per tercer lloc al nostre país, és la tercera edició, però que fa més de 30 anys que s'està realitzant a molts països de tot el món. Fa 30 anys que es comença a fer un trail walker a Hong Kong. Intermón Oxfam formem part d'Oxfam, que és una confederació de 16 organitzacions que treballem i lluitem contra la pobresa, i aquest trail walker s'està fent de país en país, cada país estem incorporant aquest trail walker com una nova forma de captació de fons, de captació de donatius, en una època on les famílies al nostre país ho estan passant francament malament, però que hi ha, on el que estem intentant explicar les ONGs que parlem de cooperació, és que hi ha moltes famílies de tot el món on tenen situacions de veritable pobresa, crisi, emergència, i que hi ha alguns afers que no es poden evitar, però sí que es poden prevenir. Tot el bolcatge que s'està fent amb iniciatives com aquesta, d'altres que es fan, en concret ara parlem això de caminar contra la pobresa i caminar molts quilòmetres, amb molta participació, molts equips d'arreu de Catalunya, també d'Espanya, i també hi ha alguns equips estrangers, o sigui que, com diem, aquesta ocupació hotelera, que l'any passat vam ratllar el 90%, i esperem repetir, també es nodreix de situar el trail walker, situar el començament del trail walker, que és Olot, arreu del món, també a nivell turístic, i és una cosa que Intermón Oxfam ens agrada potenciar, perquè demanem moltíssim dels ajuntaments per on passem, el despliegue que s'està fent de tots els ajuntaments, en concret Olot, tenim més de 70 voluntaris, les instal·lacions del recinte firal, serveis de neteja, de seguretat, tot aquells recursos que nosaltres com a Intermón Oxfam intentem evitar, ens l'estan posant a l'Ajuntament. Aquesta edició tindrem a la sortida, com dèiem, el 20 d'abril. El dissabte començarem el trail walker, pròpiament dit, la part esportiva. Abans, el 19, farem un sopar, l'Ajuntament ens facilita a la sala Torín. Repetim, l'any passat ja ho vam fer amb un concert dels New Freaks, si no m'equivoco. Farem un sopar de benvinguda a tots aquests participants, on també és un moment molt, molt bonic, distès, perquè els participants comencin a conèixer i ens coneixin a l'organització, i a més ho potenciem, creiem que és important mantenir aquest sopar. Dissabte descansarem una mica, i dissabte a les 7 del matí començarem amb les acreditacions un altre cop, a donar dorsals. A les 9 del matí farem el briefing, amb el qual comptarem amb personatges de l'esport, com el Joel González, que és or de taekwondo,
dels Jocs Olímpics, Teresa Perales, també paralímpica i medallista, una de les paralímpiques més laureades de l'estat espanyol, que a més la seva participació ens ajuda molt perquè aquest any per primera vegada el trail walker serà adaptat. Això vol dir que hi haurà dos equips que el faran amb part dels seus membres el faran amb cadira de rodes, també perquè Consorci de Vies Verdes està fent un esforç en adaptar tota la via verda perquè tothom pugui gaudir d'aquesta via. El trail walker també s'afegeix i hem habilitat una sèrie de serveis i dos equips el faran amb cadira de rodes. 100 quilòmetres amb cadira de rodes és tot un altre repte. Evidentment no hi haurà un mal de peus, però són moltes hores amb cadira i estem molt contents de poder obrir aquesta facilitat. La Teresa Perales com a ambaixadora, ella és nedadora però també farà uns quilòmetres amb handbike i donant suport a aquests participants. I també David Barrufet, exjugador i excapità de l'equip de handball del Barça, també de la selecció espanyola de handball. El primer any ja ens va donar suport i ara torna i ja serà també la sortida donant ànims a tots aquests valents i valentes que ens faran aquests 100 quilòmetres. Això serà a les 9, farem el que és el briefing de la marxa i a les 10 en punt farem la sortida. Convidem, el que dèiem, a tota la població d'Olot. És un moment molt bonic, és un moment àlgid, hi ha molta festa, l'entusiasme dels participants i l'esperit amb què els participants arriben a Olot per fer el trail walker no és diferent a d'altres curses. Es mescla que hi ha adrenalina de les curses, però hi ha un valor afegit que és tot aquest esforç que han fet per recaptar tants diners per ajudar els nostres projectes. Aquí a Olot, és una primícia, però muntarem el que nosaltres en cooperació anomenem una rampa de distribució d'aigua i un bladder. Són dos elements típics amb ajuda humanitària, serveixen Oxfam, estem reconeguts en el sector de la cooperació com molt potents en aportar serveis d'aigua quan esdevenen unes emergències. És una de les primeres. Un cop superat el moment d'emergència, una de les principals carències és aportar aigua potable a les poblacions, que normalment estan ubicades en camps de refugiats i el tercer dia sense aigua la gent comença a morir. Hi ha còlera, hi ha epidèmies i facilitar bones instal·lacions d'aigua d'emergència és molt important. Doncs, tindrem a Olot a la sortida per fer manifest aquesta tasca que fem Intermón Oxfam, uns elements com són això, una rampa de distribució d'aigua i un bladder per ensenyar part de la feina que nosaltres estem fent. De la Garrotxa no tinc la dada exacta, però una dotzena segur que hi ha. Ho puc passar. D'equips. Una dotzena d'equips. De fet, per província sí, Barcelona i Girona s'emporten el 60% dels participants, Tarragona i Lleida un 10%, i a continuació ja ve Madrid, que venen 6 equips, però també del País Basc, de València, i 3 equips, que consti, 3 equips estrangers.